agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Estan veient a Sant Francesc de Borja una visió pictòrica, una visió molt particular de l'artista Orfeo Soler, que es posa les seues obres al voltant de la família dels Borja, així, en la sala Carrosa Centelles del Palau Ducal. Molt bona vesprada, des de Magazine, i anem a parlar d'esta família universal dels Borja, però des de la vessant de l'art. Esta exposició que veuen així es pot visitar fins al pròxim dia 31 d'agost. Una oportunitat cultural que no es poden perdre, i anem a conèixer, a fer un recorregut amb un guia molt particular, com és el propi autor de les obres. Però anem per parts. Volem primer obrir la porta del Palau Ducal, i què millor que la seva directora, Malvina Senda. Bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Tornem al Palau Ducal per a parlar d'art. Un art molt particular i per la temàtica molt lligat al Palau Ducal. Parlem d'art i d'esborja, i sempre que parlem d'art i d'esborja tornem així al Palau Ducal, i la veritat que sí, una exposició molt particular, perquè no són les típiques, no la típica iconografia Borja, sinó que és una iconografia, una visió, que veia filtrada per el misticisme de l'autor, Orfeo Soler, que la veritat és que té un art molt especial. Molt especial. Parles de visions, hi ha moltes visions de la família Borja. Moltes visions. Els Borja, des que van arribar al Vaticà, van tindre visions de tot tipus, sobretot algunes que van per la llegenda negra, que són les més habituals, que després en el romanticisme van arribar al seu punt àlgid, i després les últimes corrents historiogràfiques, ja a partir del segle XIX, de finals del XIX, principis del XX, ja comencen a reivindicar aquesta família Borja, que no sols tenim que veure aquesta part negativa, sinó tenim que veure-la sempre en el context de la Itàlia del seu temps, i que crec que no els hem tractat bé del tot. Doncs bé, anem a parlar. Per cert, abans de res, ens espera l'autor, comissari i també mecenes d'esta exposició. L'horari per a que la gent pugui vindre fins al 31 d'agost? L'horari que tenim al públic, el de sempre, estarem des de les 10 a les 2 i després des de les 5 de la vesprada fins a les 8. Ja per la part de la nit, ja en la nit estarem en les activitats nocturnes i no estarà l'exposició, serà de dia. Moltes gràcies, Balbina. De res, a vosaltres, com sempre. Seguim nosaltres. El títol d'esta exposició, Al voltant dels Borja, una visió personal i contemporània. Recordem, fins al dia 31 d'agost. Per cert, veuen que estic sense mascareta. Mantenim les distàncies de seguretat, però sempre la mascareta en la butxaca. Per a ser responsables, sentit comú, ja saben, que tornem a aquest toque de queda per la irresponsabilitat de moltes persones. Parlem de cultura, cultura segura, per què no, en aquest espai de la sala Carrosa Centelles. Vaig a presentar-vos ja al responsable autor d'aquestes obres. Amb nosaltres, Orfeo Soler. Orfeo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. També m'acompanya a Costa com a comissari d'aquesta exposició, Jordi Linares. Jordi, bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta, Orfeo, arranques així, esta exposició, el contingut, aquesta relació amb els Borja, com sorgeix aquesta temàtica? Pues la veritat és que és una cosa que va sorgir en la ment d'este privilegiada d'este home de Jordi, que, i és un caramelet, perquè realment és una família que té, a part de les arrels valencianes i de la nostra història, tota la raigambre en el Renaixement,
en una època que jo personalment com a artista m'ha format molt i per mi era com, com es diu vulgarment, com un anell al, al dit. I ha sigut molt fàcil, bueno, entre cometes fàcil, adaptar-me a una temàtica i a més fascinant, perquè és com dia Balbina molt bé, una família sobre la que s'ha vertit moltíssima llegenda negra, sobre la que ha hagut molta mala interpretació de personatges. Era quasi, és quasi parlar dels Borja és com un poquet una pel·lícula de detectius. En certa mesura, perquè tens que anar descobrint personatges i a més és una família que té dos cares molt marcades, no? Per un costat tens eixa part més escabrosa representada per Rodrigo, per Lucrecia, per César, i després tens a un sant místic, a un altre papa que eren tot lo contrari, o sigues el blanc i el negre per la historiografia i per la realitat. Històries per a no avorrir-se. Jo no sé, per exemple, podem anar veient algunes imatges. Així veiem Lucrecia Borja forma part d'esta exposició. Sí, és una visió molt personal, molt particular, com bé porta el nom de l'exposició, ja que el que fa Orfeo és, vaja, seu prisma, reversionar a les grans figures Borja, tant als fills reconeguts o els més il·legítims, no? Per dir-ho d'alguna forma, com són Juan, Lucrecia, César i Jofré, i també podem veure els dos papes, Calixto III i Alejandro VI, així com la figura mística de Sant Francisco de Borja. Vol dir que va versant... La tenim així, la figura de Sant Francesc de Borja. No? Sí, de fet és una de les més destacades, és una taula i representa pues, ixe moment on Sant Francesc de Borja abandona la vida terrenal, s'encomana a una vida pues, més espiritual i ahí el podem veure preparat un poc per a ixe trànsit. No? I és tot el desfile que tota la gent que vinga i que participe d'esta exposició veurà davant dels seus ulls tot este desfile de, tant de Lucrecia, Jofré, Juan, com per exemple un poc quasi de l'alma mater de tota aquesta família que és Nicolás Maquiavelo, que és un poc el que tanca el triangle històric del que realment està passant a finals del segle XV, principis del segle XVI. També una altra figura molt tergiversada, molt mal interpretada, perquè realment no era eixe conspirador que avui en dia s'ha quedat eixa imatge, no, de conspirador, sinó era més bé un pensador, un filòsof i una persona que va marcar un antes i un després. Seguim nosaltres perquè bueno, volia aprofitar, Orfeo, el procés de... Com ha estat el procés de creació, no? De sorgir les idees fins a crear les obres d'art. Com ha estat ese procés? Suposo que ja pensant en el que volies transmetre a l'espectador. Sí, lo que sempre dic és que jo el que ha fet és el que a mi em suggereixen els esperits, les ànimes dels personatges, que no són, o dels moments o de l'època, no són retratos, no són il·lustracions del món Borja, ni dels entornos, ni de les ropatges, no és una exposició d'època, sinó de lo que cada personatge o cada situació en transmitia a un nivell més interior. Jo sóc una persona molt tendent en la meva obra personal ja a buscar un misticisme, com s'ha dit, una espiritualitat, l'interior dels personatges. Per tant, a mi m'ha agradat anar a l'essència de cada un d'ells, a cada un d'ells i a l'essència de l'època, més que un retrato de costums o de llocs o de retractes com a tal. Així hi ha retratos de Lucrecia Borja que no es pareixen a Lucrecia Borja. És el que a mi em suggeria la imatge o altres personatges. Per exemple, aquest quadre és té que veure Nicolás Maquiavelo, però no és Nicolás Maquiavelo en si, no és un retrato de Maquiavelo, sinó és com si fos... El retrato que està en el atril. Sí, sinó com l'esperit del pensament maquiavèlic. Ahí veiem ese quadre, ese concepte. La teua obra
diuen que escapa a qualsevol etiqueta preconcebuda, de vegades acadèmica, de vegades clàssica, renaixentista, altres expressionista, de vanguardia, bosquiana, conceptual, inclús religiosa. Sí. Estàs d'acord? Sí, sí, totalment. Un dels halagos més grans que se me pot fer és ser inclassificable. O sea, no... Fora etiquetes. Sí, no, perquè realment no em considere ningú ista de res, ni expressionista, ni renaixentista, ni realista. Jo sóc pintor, dibuixant i escultor, i treballa de forma molt instintiva, encara que no ho sembli. O sigui, jo em poso davant d'un llenç o d'un paper o d'una taula i a mi les coses, com aquell que diu, em deixa portar. En certa direcció, però em deixa portar. I a voltes en sorgeixen coses molt elaborades, molt renaixentistes, com se'ls diu, o barroques, o de molt de treball anatòmic, de molta finura, i a voltes mixen coses molt expressionistes i molt més dures, inclús ratllanes en l'abstracció, perquè m'agrada molt l'abstracció, depenent molt dels meus estats d'ànim, depenent molt dels meus estats espirituals, depenent molt dels meus processos espirituals, perquè realment, com s'ha dit, jo no practico ninguna religió en concret, però sóc una persona de gran religiositat, o sigui, jo sóc un creient místic, sense etiquetes. Per tant, sempre busca un poc l'ànima. La paraula clau és ànima. Com a comissari, Jordi, busca l'ànima, l'autor, això suposa que l'ampli ventall d'interpretacions, de conceptes, de missatges, de simbologia que es pot arreplegar, aquest ampli ventall no podria ser més extens i ser comissari d'una proposta com esta, pictòrica i escultòrica, perquè tinc darrere, això és un goig. Sí, un verdader plaer treballar en professionals de sa talla i no sols professionals en el món de l'art, també professionals a l'hora d'ajustar-se a tots els temps, perquè aquesta exposició portem preparant-la des del mes de novembre, vol dir que ha sigut un llarg itinerari fins a arribar a presentar-la el 9 de juliol ací al Palau Ducal Borja de Gandia, i sempre s'han complit tots els plaços, sempre hem pogut treballar d'una manera meravellosa, i com podeu observar i com bé has dit, sí que és veritat que depenent també del bagatge cultural del ull de la persona que està mirant l'obra, pot veure simbologies, referències, iconografia, iconologia, perquè Orfeo va proposant figures, va proposant formes, i depenent doncs, un poc de l'espectador, veuràs unes coses o en pots veure unes altres. N'hi ha voltes, com bé has dit, que és figuratiu, que s'acosta un poc al figurativisme, perquè el que fa és anar proposant eixes anatomies doncs, inspirades en Miguel Ángel, inspirades en Leonardo, ja que un poc l'alma mater de la personalitat d'Orfeo Soler és son pare, que és Alejandro Soler, qui li va marcar que si volia ser bo, realment tenia que inspirar-se en els millors de tots els temps, és a dir, en anatomies, en figures pròpies del Renaixement. I ahí és un poc on surt, no?, la figura humana com a perfecció i aquesta manera també d'arribar a l'espiritualitat, no?, l'ésser humà com a element fonamental dins de tota la representació. Bueno, està veient ara mateixa sobre Maquiavelo, no?, aquesta figura clau de l'exposició. Sí, este és Maquiavelo, una altra figura que és torno a insistir, no és un retrato de Maquiavelo, però sí és un retrato un poc del funcionament mental de Maquiavelo, del que sempre ha dit jo que és un personatge molt mal entès, perquè Maquiavelo, a més és curiós, si llegis alguna biografia seva, era el que vulgarment es diria molt bona persona, era molt bona gent. El problema és que era una persona molt realista i ell, diríem que per dir-ho d'una forma molt col·loquial, ell quan va escriure El Príncipe i quan va escriure, ell va dir que jo no dic que això m'agrada, que jo dic que això és així, que no és el mateix. És a dir, perquè desgràcia, no sé si va escriure això, hi ha una frase al principi del Príncep que crec que és de Cicerón, que a mi em resulta especialment rellevant, que és justum enim est justum enim est la de, no me'n recordo en llatí, bueno, justa és la guerra, per a quien és necessària
y santas son las armas para quien son su última esperanza. Que más o menos ve a ser a dir, cada uno per ahí es justifica con pot. Maquiavelo ni es que fuera un belicista, ni es que apoyara les opcions criminals dels prínceps, però dia que, per desgràcia, això solia passar. I el model, el seu model de príncep perfecte era Ferran el Catòlic. Deia les coses com eren. Una cosa, vol dir que, perquè darrere teua veiem així dues escultures que també, deia jo, una exposició majoritàriament pictòrica, però també veiem així aquestes dues escultures. Sí, bueno, jo la veritat haig de dir que la meva principal vocació quan vaig començar en el món de l'art era l'escultura. Jo sóc un escultor natural. El que passa és que darrere de que ha tingut molts problemes de salut en la meva vida, de fet tinc una malaltia crònica, la malaltia de Crohn, que limita molt les energies i les forces i l'escultura el demana un molt bon tono físic, ha pogut treballar molt menys del que jo desitjaria, però la meva gran passió és l'escultura. I això, per exemple, és una talla d'alabastre feta totalment a mà, sense màquina ninguna, a martell i cinzell, i això és bronze, i aquestes són un poc les meves xiquetes, que dic jo, els meus xiquets són les obres que més estima les tinc. Bé, les tinc estima totes, però això especialment és per mi una part del meu coret. Per això estaré en aquesta exposició, recordeu que es pot visitar fins al 31 d'agost. Estem ja en la recta final, anem a recórrer ràpidament, perquè per ací darrere tenim algunes de les obres que formen part també d'aquesta exposició. Per exemple, ací, què podeu comentar d'aquestes obres? Bueno, sobretot ací destaca una interpretació del retrat de Calixte III, Alfonso de Borja, que va ser el primer papa a Borja, el tercer papa que havíem tingut en Espanya. El primer papa va ser Damaso allà per el segle IV, després Benedicto XIII, el papa Luna, no? I el tercer papa, Calixto III, i el quart, Alejandro VI. També n'hi ha una alegoria sobre Roma i podem veure baix de tot un altre dels germans menys coneguts que estem veient ara, que és Jofré Borja, al que se li atribuïs, de fet, l'assassinat del propi Juan Borja, del seu germà, en una història un poc truculenta, però pròpia de la seva època. I sobretot, un dels retrats, una de les que a mi personalment més m'agrada de tota l'exposició, és aquest retrat, és aquesta interpretació de César Borja, el més pur estil renaixentista, com un adalit, com un general dels exèrcits vaticans i també com una persona pròpia del Renaixement. Recordem que Leonardo da Vinci va treballar al servici de César Borja i un dels primers mecenes del gran Miguel Ángel va ser César Borja també. Vol dir que és un personatge total, increïble, César. Però veiem interpretacions que conviden a interpretar aquestes obres. Clar, tenim així una peça, el Recuerdo de Lucrecia. Sí, aquesta peça és una peça especial, perquè en principi això és marbre, és un dibuix sobre marbre. Va ser una... Si es fixeu, hi ha incisions d'una gardina, d'un cinzell, perquè vaig intentar començar a tallar-lo. Però ma mare em va prohibir seguir-lo perquè li va agradar tant el dibuix que em va dir «Deixa-lo com està». I és un poc, a part de... Aquest record de Lucrecia és la pròpia estètica de les Madones del Renaixement i en el pas del temps, en el marbre com una espècie de recordatori de l'època i té un punt nostàlgic, té un punt melancòlic, com vulguis dir-li, un punt de... Jo sempre he dit que a mi... Home, no és que, ojalà, en recordara, però hi ha una escultura de Donatello, la Madonna Pazzi, que em va inspirar per fer aquesta obra, que és una autèntica delícia. La Madonna Pazzi és una de les obres més fines que es poden veure.
Bueno, estem disfrutant. Esperem que vostès també recorden fins al 31 d'agost es pot visitar. Estem ja en aquests últims quadres, però volem que s'afegisca aquesta conversa per a tancar ja el programa. Parlàvem abans, hem obert amb la directora del Palau Ducal, hem conegut, estem amb l'autor, amb el comissari, però clar, n'hi ha un mecenes. En aquest cas parlem de la Fundació Mútua Levante i Nando Moncho representa la Fundació. Nando, buenas tardes. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que un plaer, no?, ser mecenes de... I a més una fundació que aposta per la cultura, per l'art, i esteu apostant per aquesta exposició que arranca així, però la idea és que tinga continuïtat. Sí, efectivament, per a Fundació Mútua Levante és un plaer poder estar en un marc incomparable com el Palau Ducal de Gandia, al que li agraïm especialment a la seva directora Balbina la nostra presència així. I efectivament la nostra fundació aposta per no sols la banda de l'art i la cultura, sinó també l'acció social. I efectivament nosaltres apostem per produir exposicions ja no sols en la nostra seu, que recentment vam inaugurar al COI, sinó també per produir altre tipus d'exposicions que puguen ser exportables arreu de tot el territori de la Comunitat Valenciana. I esta fantàstica exposició suposa que des de la Fundació recomanar, no?, que aprofiten esta primera parada, per dir-ho d'alguna manera, d'esta exposició. Recomanem totalment la seva visita fins al 31 d'agost, així al Palau Ducal, i en tant en quant estigui en les nostres mans farem visible aquesta exposició arreu d'altres llocs, ja no sols en la nostra seu al COI, sinó altres llocs que ens puguen oferir i que estudiarem, evidentment, la seva exportació. Perfecte, doncs pues, moltes gràcies, Nando. A tu. Gràcies. Deia de la seu en Alcoi, i és que Orfeo viu a Alcoi, naix a Alcoi, no? Nascut i actualment vius a... Sí, sóc alcoià de naixement i de residència, sí. I de cor, no? Sí, per supost. Pues moltes gràcies. Posem el punt final a esta fantàstica visita guiada i que no podia ser millor que de mans de l'autor i d'aquells que recolzen, com és el comissari mecenes, i donar les gràcies també a Blavent i a Sandra, que es torna a obrir les portes del Palau Ducal per a disfrutar de l'art, no? En aquest cas, en la sala Carlos Centelles. Moltes gràcies. I gràcies per portar aquesta exposició a Gandia i gràcies per l'acompanyament. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies, Jordi. Un verdader plaer. Bueno, Nando, continuem a apostar per la cultura. Gràcies. Continuem, gràcies. Posem el punt i final nosaltres des d'ací. Vam per ací en mig per a acomiadar el programa des del vell mig, podem dir, de la sala Carles de Centelles, amb aquesta fantàstica, fantàstica exposició. Títol, al voltant d'Esborja, una visió personal i contemporània que està dedicada a la família d'Esborja. Podem visitar-la fins al pròxim 31 d'agost. El teu herbolari de confiança amb Paco Sancho. Apivida. Hola amigos, estamos otra vez aquí para hablar un poquito de la protección solar. Los rayos solares son muy problemáticos para la piel. Tenemos un problema con los rayos UVA y tenemos que ir protegiditos de ellos. Vamos a explicar un poquito qué son los rayos ultraviolados. Los rayos ultraviolados hay de dos tipos: los rayos UVA, que son el 95% de la radiación solar ultraviolada que entra en la Tierra, y tienen una capacidad de penetración muy, muy, muy importante. Lo que pasa es que son muy poco potentes, pero suelen desestructurar la capa de la dermis, creando radicales libres. Estos radicales libres son los responsables del envejecimiento de la piel y además de esas terribles manchas solares tan antiestéticas que sobre todo todos los usuarios os quejáis. Por tanto, la prevención es lo más importante en este tipo de rayos ultraviolados. Luego estarían los rayos UVB, que estos son solo el 5% de los rayos ultraviolados que entran en la atmósfera terrestre. Pero estos solo penetran, tienen muy poca capacidad de penetración, pero son muy potentes, que son los responsables de las quemaduras solares. También son los responsables de activar los melanocitos y de ese color tan bronceado que tanto queremos. Pero el color bronceado va con el tiempo. En dos días no se puede hacer. En dos días lo único que podemos hacer es quemarnos. Por tanto, también hay que protegernos de estos terribles, de estas terribles quemaduras. Y ahora pasaríamos a hablar un poquito de cómo prevenir este tipo de problema. Estábamos hablando de cómo protegerse. La primera parte de la protección es extremar, sobre todo, o evitar
la exposición solar desde las 12 de la mañana hasta las 4 de la tarde y sobre todo utilizar los protectores solares reponiéndolos cada hora o hora y media como mínimo, dado que la exposición muy potente hace que ésta desaparezca. Apivida ha apostado por el laboratorio Biarritz porque tiene un componente que se extrae del alga roja gorria, que es 5 veces más potente que la vitamina C como un antioxidante muy potente. Recuerden ustedes que los radicales libres los neutralizan los antioxidantes. Por tanto, la alga esta roja es muy eficaz para los radicales libres y así podemos evitar daños celulares irreversibles. Recuerden ustedes que España es uno de los países con más incidencia de cáncer de piel, por tanto, protejámonos, por favor. Una de las cosas que también aporta esta crema es la mejora de la elasticidad de la piel con una rehidratación del manto lipídico muy importante. Además, es un excelente protector contra los rayos UVA, haciendo una protección en forma de barrera que refleja el sol y los terribles rayos ultraviolados. Actúa inmediatamente y además tiene una tolerancia cutánea muy muy buena, es resistente al agua y no contamina. Y además es ecológica, tiene el sello de Ecocer. Tenemos toda una gama, desde la gama infantil hasta la gama en crema, en spray. También tenemos tres gamas de BB Cream de entretiempo, que tiene un poquito de color. Tenemos el After Sun, pero sobre todo tenemos cremas solares de rostro, de cara, para todo el año, dado que aquí da el sol todo el año. Por tanto, deberíamos utilizarlo todo el año. Recuerden ustedes que la mejor protección es una buena crema y además que sea ecológica. En Apivida la encontrarás siempre todo el verano al 8% y en nuestra web también la encontrarás al 8% de descuento hasta el final de verano. Que pasen ustedes un buen verano, pero protegidos. Gracias y hasta otro día. El teu herbolari de confianza, Ampaco Sancho. Apivida. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.